Moltes gràcies. S'escolta bé, veritat? Molt bona vesprada a totes i tots. Soc Lola Moreno, membre del Consell Assessor de la Fundació Bromera per al Foment de la Lectura i professora de secundària. Avui tinc el plaer de poder presentar un home que excel·leix en tots els àmbits en què ha desenvolupat la seva carrera: docència, filosofia i literatura. A més, tindrem l'oportunitat d'escoltar una conferència on combinarà les arts d'aquestes disciplines. Així ens parlarà de la IA des d'una vessant filosòfica. La part docent i literària la du adherida al seu tarannà. Només cal escoltar-lo, parlar, per observar les dots de comunicador i l'interès constant que manifesta per donar resposta als dubtes dels més joves i també als nous reptes nascuts d'una societat digitalitzada i sempre connectada. M'agradaria destacar dins de la seva trajectòria l'obtenció de reconeixements relacionats amb el món de la pedagogia, com el Premi d'Innovació Pedagògica de la Conselleria d'Educació aconseguit en 2 ocasions, el Premi d'Innovació Educativa Ciutat d'Alzira o el Premi Enric Soler i Godes d'Experiències Pedagògiques a l'Escola. En el terreny literari va guanyar el Premi Samaruc per L'infinit a les teues mans, llibre que ja va per la 10ª edició i la lectura del qual us recomane. Mostra del seu interès per la reflexió pedagògica i filosòfica entorn a la IA són alguns dels articles que ha publicat a revistes com L'Espill, Quaderns d'Educació Contínua o Paideia. També el llibre que va publicar amb Vicent Costa, Intel·ligència Artificial, com els algoritmes condicionen les nostres vides, que està per ací també. Si voleu conèixer un poc més d'ell, només heu d'entrar al seu blog, observatoridelacitadania.blogspot.com, i trobareu informació sobre la seva vida, els llibres i articles que ha publicat, congressos en què ha participat, etc. Com a membre del Consell Assessor de la Fundació Bromera, us recomano també que entreu a veure el vídeo de la campanya Aprenem amb la mirada, en què Enric parla d'algunes de les seues novel·les juvenils, com L'infinit no s'acaba mai o Laia juga amb el mòbil, i que connecten amb aquest afany pels temes tecnològics. Dir-vos també que si voleu podeu comptar amb la seva presència en els vostres centres educatius. Enric té una capacitat especial per a connectar amb els joves i ser recordat com eixe professor que fou capaç de fer-los pensar i reflexionar. Ara sí, us deixo amb Enric Senabre i la seva ponència. Sí? A veure, se sent? Sí, no? O no? No? A veure. Ara? Ara sí, no? Sí o no? Sí? Ara. Ara sí. Ai, pues mal sí. Ai, que em vaig quedar enganxat. Quasi ja no podré fer la xerrada. Tendré que fer-la. Bueno, què feu tots darrere? Què es creu? Que és un claustre açò o què? Tots al final, com els xiquets, i després direu, eh? Vale. Ja vos ho diré jo a vosaltres, ja. Em feu xillar més. A veure, per on comencem? Quina és la por més gran que mos fa la IA? No diu res? Quina por creus tu? Que mos substituïsca? Que mos lleve la faena? No? Ja m'has fastidiat, me cago en la mar, per què t'ha preguntat? Perdona. Perquè estàs davant, del final no puc, per això estan darrere, perquè no es pregunte. Això és com un teatre d'esta de participació, ara aniré traient gent. Bueno, a veure, no ho sé, n'hi ha moltes, ara parlarem de les pors, però esta possiblement és una d'aquestes pors. Arribarà un dia que els professors no farem falta, perquè només amb una intel·ligència artificial els ensenyarem, no? La substitució. Si no parlem del professorat, evidentment en el camp laboral genera moltes reticències i en raó, perquè evidentment és un sacseig important del mercat laboral, no? I en el cas dels professors, inclús també, perquè ja van sonant, com veieu, notícies d'estes que s'encanten als periòdics, ara parlarem també d'això, de lo que agrada als titulars de premsa, sobre escoles en què ja el professor ha sigut directament substituït. És una de les pors, ara parlarem de les pors. També ja veureu, ara després li donarem la volta a aquesta por,
a veure si vos fa més por encara la volta, no? Però, bueno, a banda d'esta gran substitució laboral, tenim unes quantes ports més. No se sent? Que no podamos distinguir la realidad de la IA y va a ser un problema. Esta tía no existe, no es real. Es una influencer hecha por inteligencia artificial, tiene millones de seguidores, hace publis. El cacho de esto se está forrando. En los coles es un problema esto, porque los chavales están entregando los trabajos haciéndolos con la IA. Y canta, dices, el chaval no puede saber tanto, pero no lo puedes demostrar. A ChatGPT le puedes preguntar lo que te dé la gana. Yo le pregunto, ¿qué le pregunto? Le pregunto, para comer hoy, recomiéndame restaurantes de menos de 30 euros para comer bien por la zona, centro. El otro día iba en un Tesla y el conductor soltó el volante para enseñármelo y el coche iba solo. Yo eso, pues no sé si lo hacen con IA o con cámaras. Cámaras. O con IA, pero no lo sé. Va a llegar un punto en el que ya no vamos a hacer falta. Yo en muñeco, tío. Alucinante. Me ha clavado, ¿eh? Te hago el tuyo. Te puedo hacer anime también. Hace el Simpson también mola mucho. ¿Te hago muñeco? Venga, te hago tu muñeco. La IA, y esto me pongo serio, perdonadme, pero se va a cargar la mitad de los trabajos. Yo estoy acojonado. Bueno, en fi, en cachondeo, però sí que el vídeo trau una gran part de l'esforç que ens genera la IA, no? Parla de Black Mirror i aquesta sèrie, de la que ara després parlarem de sèries, n'hi ha moltes sèries sobre IA, i Black Mirror és una d'aquestes de les que encomana un pànic, no?, de dir, socorro, què va passar, no? Ens ha trencat el concepte de veritat, les fotos del papa amb el plumífero, o de, jo què sé, Donald Trump tocant-li el cul a una... Bueno, això no és dia, això és el de veres. Però, bueno, paregut, no? El concepte de veritat ens ha trencat per dos costats. L'escola, evidentment, no? El problema de la còpia, tots el tenim, tots els que estem donant classe o n'hem donat, pràcticament estem donant-nos compte la dificultat que implica aquest tema. La sorpresa, la fascinació, en fi. Ara bé, jo, sincerament, a banda del cunyadismo, del pantomima full, jo realment penso que l'autèntic problema, més que una estupidesa artificial de la que parlava ahir Lorena Cano, que citava a un gran escriptor, jo realment crec que l'autèntic problema és la estupidesa humana. O diu Guillermo del Toro... Artificial intelligence. No té por de la I'm not afraid of intel·ligència unnatural artificial. stupidity, which is much... De lo que té por és de la estupidesa artificial, no? I la veritat que quan ho pensem bé, no? Si veiem el que està passant, per exemple, no sé, en Madrid, per exemple, no? I en altres llocs, on estan processant a professors per portar banderes de Palestina, des de quan el fracàs escolar és la solidaritat? Ens hem tornat bojos? Ara resulta que ja no podem ensenyar en solidaritat? Ens han trencat? Què és el que està passant, no? O no sé, per què, si la intel·ligència artificial és tan estúpida, igual, no sé, a lo millor haguera pogut enviar un missatge de text a Xina abans d'una hora i mitja, no? Quan a les 7 ja se sabia en la dana el que anava a passar. No sé si igual això és culpa més de les persones o de la intel·ligència artificial. Així és que jo realment li tinc prou més por a la estupidesa humana que a la intel·ligència artificial. Però, és cert, no podem dir que no. Bueno, vaig a saltar-me... Ui, m'estic tirant cap arrere. Vaig a saltar-me totes les... Perquè he gastat el mateix enquesta que ahir Lorena va introduir d'empantallados. Se la saltem i així s'està ben faena, no? Això són els sentiments que tenim cap a la IA. La majoria, bueno, sí que ja la gent la coneix, evidentment, no té molt que dir. Sobretot m'agradava dir això, no? És a dir, el 82% dels alumnes la gasten. Ens farà por o menys por, però el 82%, el 73% del professorat i pares i mares menys, no? Per tant, jo realment
si vos dic ara, penseu en un elefant rosa? No penseu. Vaig a dir, no penseu, va, vaig a fer-ho al revés. No? No penseu. Podeu? A que no? No. No. Si vos dic que no penseu, vos abocaré a pensar. Si prohibim el mòbil, mos entrarà. Mariana Moyano va dir, perquè ja ha faltat, una cosa prou interessant. És cert que l'aula pot ser un lloc sagrat. Ara bé, en el moment en què tu prohibixes elefants de colors verds o rosa, és molt possible que aparega. ¿Vale? D'allò que no es parla, apareix d'una manera molt més present i possiblement molt més perversa. ¿Vale? Per tant, si l'elefant està o no està, no igual, però si no volem que aparega, és molt possible que se'ns cole per baix. La intel·ligència artificial el mateix. Podem dir que no es gaste, però els treballs no es faran en intel·ligència artificial. Estaran ahí, ¿vale? Mentre despuga. A mi m'han arribat a copiar en una classe, ho vaig detectar perquè, clar, comences a llegir la redacció, era una redacció de filosofia, en segon de batxiller, i li vaig posar el títol al ChatGPT, hòstia, i era literal. Claro, va ser molt fàcil pillar-ho. Ara després parlarem de, que també ahir Lorena va parlar d'això, no? De com pillar i detectar aquestes coses, no? Clar, vull dir, jo puc prohibir, el mòbil està prohibit, evidentment, no? O la intel·ligència artificial la puc prohibir, no, això no es pot fer en ella, però això està ahí. Per tant, haurem de fer algun tipus de pacte, no? Algun tipus d'acceptació en la que ens fem càrrec del que passa i acompanyem, d'alguna manera, això que passa. Bé, anem a anar desenvolupant aquesta idea, si vos sembla, no? Podem mirar a un altre lloc, com alguns i algunes diuen, podem prohibir, podem tornar al paper i al boli, inclús a l'escarpa i el martell, els egipcis, en recordeu? Encara estan les parells marcades. Això dura més que això. Però el meteorit caurà, perquè està venint. Per tant, què fem? Prohibim? Integrem? Què fem? Què penseu? No? Pues cada un penseu el que vulgueu. Què és el que teniu que fer? Ara anirem mostrant un poquet aspectes per a veure què fem en la intel·ligència artificial. Si la exorcisem amb el mòbil, ja que hem prohibit el mòbil, aprofitem el tema i tot cap a fora, o bé intentem una integració en l'educació, si és que aquesta integració és necessària. A lo millor molts penseu que no, ¿vale? Pues anem a raonar-ho. Per on podem començar? Podem començar un poquet perquè he vist que s'ha parlat molt de la IA, però no hem parlat de què és la IA, ¿vale? No vaig a fer-vos una classe teòrica, ni molt menys, però sí que és cert que tot el coneixement que tenim de la IA està basculant entre dos extrems, no? L'extrem de la intel·ligència artificial, que té molt poc d'intel·ligent, però que es ven com intel·ligent, un poc com el Mac 2 de la pel·lícula, recordeu? Que no era Mac, era un falsari, no feia màgia, bueno, com tots, no? Però aquell enganyava a la gent, no? Potser la intel·ligència artificial siga com aquest Mac 2 que ens enganya fent-nos creure que pensa. Cony, és que quan li preguntes alguna cosa a GPT i comença a escriure, ostres, és quasi meravellós, no? És quasi màgic. És de veres, vull dir, està pensant, mira, està escrivint com escric jo, però més ràpid, no? L'altre extrem, quin és? L'altre extrem és el mite de Frankenstein, l'etern mite de Frankenstein, no? La tecnologia que acabarà imposant-se a nosaltres, dominant-nos i fent-nos desaparèixer, no? Que, bueno, aquest mite el teniu en pràcticament tota la ciència-ficció sobre el tema. Teniu 2001, l'Odissea de l'Espai, va ser la primera, no? Tenim Westworld, no sé si heu vist la sèrie, espectacular. L'heu vist o no? Westworld és un parc temàtic de robots i d'intel·ligència artificial. És com anar a PortAventura, la part de l'oeste de PortAventura, però amb persones allí a les quals pots matar, pegar, violar, perquè no són persones, són robots. Val?
Bueno, al final, no us faig spoiler, però en la quarta temporada l'algoritme gira i adquireixen el lliure albir, la gran por de la intel·ligència artificial, que acaba dominant-nos, que acaba sent més intel·ligent que nosaltres. En fi, Blade Runner, un altre el tema, no? Com la intel·ligència artificial és indetectable. Ara mateix, quan no poden detectar si un text ens l'han colat en intel·ligència artificial, estem un poc ahí, no? Com li fem la prova, no? A Blade Runner era més fàcil, recordeu, era l'iris i moltes preguntes ràpides i a la segona o tercera pregunta la intel·ligència artificial patinava i ja no podia contestar. I llavors l'iris es feia gran i detectaves el robot, no? Sí, el robot, l'humanoide, val? És a dir, Black Mirror és la sèrie més tecnòfoba que n'hi ha. Sota una apariència de tecnologia, en realitat ens ha encomanat totes les ports possibles. Viure pendents d'una aplicació, que ens xuple la memòria, que ens torni a la vida. Això és brutal. Que això moltes d'aquestes coses ja estan fetes. Per exemple, els bots per a ressuscitar persones mortes ja estan comercialitzades als Estats Units. Ja la va fer el DatBot, ja el va fer un primer, no me'n recordo el nom, però ja estava fet i ara està inclús comercialitzat. Bé, per tant, quina visió tenim de la IA? Doncs una visió exagerada, molt exagerada, que està acompanyada per tota la ciència-ficció que hem rebut, més tots els titulars de periòdic, perquè és que cada 2x3 ens està apareixent. Una IA fabricada no sé on ha aconseguit superar el raonament humà. Una altra. Una IA... A veure, què passa així, no? Bé, penseu també que en els titulars n'hi ha una qüestió ahí més, no? I és que per cada titular d'aixòs, les accions d'NVIDIA o d'IA Open munten o baixen. Entonces, els titulars són molt golosos per a fer negoci en este negoci del digital, no? Però, més enllà d'això, deixem-nos un poquet de ports i de coses. Què és la IA? La IA no és més que una sèrie d'algoritmes, és a dir, de fórmules matemàtiques, implementats en robots virtuals, un ordenador, o físics, en presència, que resolen qüestions per a les quals necessitem ajuda. Ajuda. Això és la clau. Ara després parlarem que n'hi ha molts tipus d'algoritmes i això evoluciona molt. No estem parlant de fórmules matemàtiques com la primera IA algorítmica, que era pràcticament un protocol tancat, no? Ara no, ara tenim xarxes neuronals, tenim aprenentatge profund, això fa que la IA aprenga per ella soles. Ara entrarem, si voleu, un poquet ahí, si no, no. Però el que m'interessa més és que hem de donar-se compte que aquesta IA la podem diferenciar en intel·ligència artificial forta o general, que seria aquella, la de Blade Runner o la de Westworld, que vos he dit antes, que aconseguiria resoldre diferents tarees per ella sola. És la que ens fa més por, és la que ens pot dominar, no? És la que un dia no la podrem apagar, diguem, no? Perquè ella sola s'haurà mantingut i acabarà dominant-nos com l'ordenador de 2001. Ixa, bé, és una intel·ligència molt interessant, però ni està ni se l'espera. De moment, evidentment, això avança com un tir, però els principals investigadors, com Vicent Costa, que és el que va escriure el llibre amb mi, que ell sí que és investigador del CSIC en intel·ligència artificial, Mantaras, Boden, totes les grans... això ho situen en el terreny de la ciència-ficció. Que n'hi ha gent treballant en això, però realment no és una cosa que estiga a ulls vista, no patiu. De moment, l'ordenador no vos tancarà i vos menjarà. Però el que sí que està desenvolupant-se a lo bèstia és la IA dèbil, que és la IA molt eficaç en fer una funció. Per exemple, redactar textos, o per exemple, crear imatges, o per exemple, crear vídeos, o jugar a l'escac, o el que vulguis. Esta IA dèbil ja està així, ja la tenim en el mòbil.
perquè ja està Meta, ja sabeu, mos ha clavat la seva IA ahí i no pots dir-li que no, encara que hi vulgui. I aquesta IA no te va a dominar, no és que te vaig a fer coses que tu no vols que faça, no. El tema és que t'està furtant uns datos i al mateix temps t'està donant unes resolucions a temes, no?, que són els que ja té. Bueno, esta IA dèbil, esta ja està així. I esta passa desapercebuda moltes vegades. Vull dir, no li tenim tanta por, però realment és la que ens està dominant. És la que està dominant quan demanes un segur, és la que està dominant quan demanes una proposta de, no sé, una faena, una selecció de personal, ¿vale? Coses molt importants en la vida, inclús una llista d'espera d'un hospital, posem per cas, no? O de la sanitat, tot això ho decideix una IA dèbil. I pareix que per dir-li dèbil o pareix que siga, però esta és la que està present. L'altra és pura fantasia. Ara bé, ens l'han venuda d'una manera molt impactant, perquè d'alguna manera, com els prestidigitadors estos que t'ensenyen per davant la boleta i l'estan traient per darrere, ¿vale? Tu estàs mirant la boleta, estàs mirant a l'ordenador de 2001, a veure si mos posseïx, però per darrere mos l'han clavat sense donar-nos compte. ¿Vale? A esta és de la que estem parlant sempre, en educació, en sanitat, en lo que siga, en periodisme, és d'esta de la que estem parlant. Molt important i molt potent. Bueno, al voltant d'aquesta intel·ligència, per lo que vos està la IA clàssica, estan les xarxes neuronals, és una cosa, vull dir, brutal, perquè el que fem són sistemes com els de neurones, però simulem en un ordenador i, per tant, els diferents contactes estem valorant-los i fem que les seues respostes siguin cada vegada més afinades, no? Com l'aprenentatge automàtic, ¿vale? O profund, també. Després tenim la IA predictiva i arribem a la IA generativa, que és la que més gastem en escola, ChatGPT, ¿vale? És una IA molt potent, és una IA específica, molt potent, que ha après, perquè recordeu que el ChatGPT crec que té dades fins a 2003 i el de pagament a 2004 o 2002 i 2003, una cosa així. Vull dir que això té un temps, no? De fet, el problema que estan tenint ara les IA generatives són les dades. No en tenen. O sigui, necessiten quantitats immenses de dades. Són com un vampir, que ens xupa la sang, doncs igual. Sense dades no viuen, moren. Necessiten la sang de les dades. Han arribat inclús, fixeu-vos, a crear-se-les. Com quan posem en classe una enquesta i els alumnes inventen subjectes, ¿vale? Pues fan el mateix, perquè ja no en tenen. Entonces fan una mitja estadística i bueno, pues anem a repetir-li dades similars. Clar, és jugar, és fer trampes al solitari, però funciona, no? Funciona, vamos, al final. Entonces, clar, tot això és molt potent, però és de veres que s'alimenta de les nostres dades. Per exemple, quan Meta mos clava, com es diu, que no me'n recorde, o Twitter mos clava Grok, per exemple, no? I nosaltres interactuem en ell es queda les nostres dades. Ens pot donar igual. Però, clar, han hagut ja, en Europa, sobretot, problemes. Moltes d'aquesta intel·ligència artificial s'han nodrit d'obres escrites en copyright. S'han nodrit de la meua faena, o de la vostra, no? Entonces, a veure, ens tindries que pagar, almenys, no? Si estàs aprofitant-nos la nostra sang. Si anem a donar sang, ho fem per altruisme, però si te la vas a quedar tu pel teu trasplantament, pues a lo millor te la tindria que cobrar, no? Una cosa així. Bé, bueno, en fi, tot això és un poquet. El tema és que, i ahí és on jo volia arribar, sobretot, com que esta IA es nodreix d'aixes dades immenses, acaba repetint els vicis que aquestes dades tenen. Tan simple com això. ¿Vale? No és que siga, quan haureu sentit dir, i ahir va parlar també de Lorena, no? de l'algoritme de Twitter, aquell de Google que va clavar en Twitter i es va convertir en racista en 2 dies. ¿Vale? Perquè lo millor no és que passarà això, perquè en seguida ho van ja, lo millor és com ho van explicar. Van dir, no, perdona, és que Twitter és racista i és un discurs d'odi. Jo no tinc culpa de que volen dir, jo he clavat ahir un algoritme i ella ha après. Bueno, perdona. I ahir
no vaig a parlar d'això ara perquè el tema no és la intel·ligència artificial, però podríem parlar de qui és el responsable. Només eres responsable de lo que tu poses o de lo que el teu enginy genera? Qui és el responsable ahí? No? Igual que en els cotxes conduïts automàticament. D'ací, bueno, això n'hi ha molt de temes, si tenim temps ho parlem després. No? Però bueno, que va fer gràcia l'excusa que donava. No, nosaltres no hem fet res de mal, és que Twitter és racista i és sexista. I és... Ja, companyero, molt bé. El problema és que nosaltres, que som humans, volem canviar això. És que volen. I és que no volen, no. Però bueno, vull dir, aquesta és la diferència, molt gran. Vale? Jo també sé que Twitter només entrar és un pual de fem. Això no vol dir que jo em dediqui a escriure tuits de pual de fem. Per què? Perquè tinc criteri. La IA no. Perquè la IA no pensa. No pensa. Pareix, sí, però no pensa. Posa coses unes al costat de l'altres amb una solvència molt millor que nosaltres. Vale? Per exemple, en aquest llibre de Cathy O'Neil es parla d'algun que altre error o, més que error, vici que la IA ha encomanat. Uno volia contar-vos especialment. Bueno, En l'estat de Nova York van implantar, vosaltres que sou mestres, van a per vosaltres, xiques, xics, espavileu-vos, van implantar un sistema d'avaluació de mestres, que van contar coses com resultats acadèmics de l'alumnat, continuaven estudis, trobaven faena i coses així. Quin va ser el resultat? I ja està. Quin va ser el resultat? Doncs que els mestres més, podríem dir, implicats de zones deprimides tenen menys valoració que un mestre normal, vull dir, que no feia més que donar classe, d'una zona econòmica i socialment bollant. Hòstia, aquí van tirar els millors mestres. Però sabeu què va passar? Que l'escola privada es va contratar de seguida, perquè ella sí que sabia que eren els millors. Clar, el problema de la IA és que, i és una de les coses que se li demana, en Europa la cosa està molt bé, vull dir, podem estar molt contents de viure en Europa, és la transparència. Clar, quan a tu et diuen, no vaig a fer test segur. Per què? És que la IA m'ha dit que no... tal. O a tu, per exemple, va passar també als Estats Units, ho van implantar en serveis socials. De sobte, molta gent es va quedar sense... gent que estava necessitada es va quedar sense l'assistent social que li tocava. Per què? No, és que la IA ha rebaremat i a tu no el fa falta. Però per què? No saben dir-te. T'he llevat la beca, t'he donat la beca. Per què? La IA és opaca, perquè aprèn soles. No és un algoritme que estiga... No és que tu li estàs dient el que més no sé què. No, és que tu li estàs afavorint uns ítems i ella al final decideix. Entonces, clar, aquesta opacitat és molt perillosa. Va passar també en la justícia i fixeu-vos que és prou important també en la justícia perquè tot això també es fa en l'avaluació d'alumnes. Al final, què passava? Que evidentment la població negra delinquia més. I això la IA, que no és tonta, pot ser estúpida, com diuen alguns, però tonta no, ho va detectar. I, per tant, recomanava sempre als jutges que no donaren la llibertat condicional a persones, per exemple, negres. No feia res de mal, era el que passava. Però, evidentment, això és alimentar el racisme i això ho sabem nosaltres, la IA no ho sabia. I direu, no passa res perquè els jutges ho analitzaven ja, però també diuen que el fet de donar-te una eixida ja, ara parlarem d'això també en el ChatGPT, si voleu, en els treballs i tal, te dona una eixida i ja t'agarra el cap i fum, te l'encaixa ahí, no? Entonces, a molts jutges ja d'alguna manera els encaixava en la resposta que els havia donat, no? Bé, n'hi ha casos, molts casos, de diferents àmbits, però mireu això, que em va resultar molt interessant, que en Europa, a diferència d'Amèrica, han fet una llei europea de control de la intel·ligència artificial. Les tecnologies no són neutres. És una cosa que s'hem de clavar en el cap. El fet que estigui escrit en caràcters matemàtics ens provoca un assombro, no? Sí, no sé com es diu en valencià ara. Però ens provoca
això és un llenguatge, és quasi com els metges, no? Que escriuen mal perquè no sapiem el que posa i creure que té alguna característica màgica. Pues la matemàtica és igual, no l'entenem, és que sou matemàtics, sí, claro, però els altres no. Entonces, clar, està com envoltat d'una espècie d'aura. Bueno, pues en Europa li han posat una sèrie de limitacions molt interessants en les escoles. A banda de que en Europa és la primera que està legislant per a posar-li límits a la intel·ligència artificial, en les escoles també, això de fa molt poquet. Per exemple, pues que es col·loquen sistemes d'accés, d'admissió, que es vegi això d'una manera transparent, qui ha estat admès i quins han vist criteris. Que utilitzen avaluació de l'aprenentatge. Això hi ha que posar especial. Controlar totes aquelles utilitzacions de la IA que poden interferir en drets fonamentals. Perquè la IA està desenvolupada per empreses privades que busquen un benefici i, per tant, quan l'apliquem a un context públic, això hem de revisar-ho. El problema és que li tenim com una certa por, no? És que això és... No, vull dir, no és control de la llibertat d'expressió, estem parlant d'un sistema automàtic, més o menys automàtic, i que, per tant, hem de controlar, perquè si no, mos pot colar. I ahí Europa és el punt primer. Per tant, un poquet, ha sigut, jo què sé, igual ja ho sabíeu i estic així, és que no sé molt bé, no sabia molt bé per on enfocar les coses, vaig veure les xerrades d'ahir i sí que he llevat coses, però no sé molt bé si esteu ahir o això sobrava o no sobrava, però jo crec que sí que és interessant que sapien de què estem parlant, no? Estem parlant d'artificis, no? Que dominen la nostra vida d'una manera molt quotidiana i en aspectes concrets, i que si la dominen està bé moltes vegades perquè estan fent-ho d'una manera amagada. I això és el que no podem tolerar en una democràcia, perquè tenim que tindre tots, com a mínim, coneixement d'aixòs factors que estan decidint la nostra vida. I en l'escola més encara, perquè ara, evidentment, podem utilitzar-los, igual que s'utilitza per a detectar la delinqüència, podem utilitzar la IA per a avaluar, o podem utilitzar per a filtrar l'accés a un centre, per a seleccionar a l'alumnat. Entonces, totes aquestes coses les hem de tindre en compte a l'hora de posar en marxa aquest tipus de sistemes. Bé, per un costat la IA, per altre l'educació o el pensament. Jo ja vos he dit i vos he avançat que la IA no pensa, no? No pensa, però simula molt bé el pensament. Si el simula també ens pot enganyar. Aleshores, què fem? Creu que podem obligar a pensar a l'alumnat? Tenim dret? ¿Os parece bien lo que vuestros padres os han inculcado pensando que es lo mejor para vosotros? No dejéis que nadie os imponga su manera de pensar. Sois mayores como para pensar por vosotros mismos. Bruno, esto también va por ti. Merlí, cuando dices que no dejemos que nadie nos imponga su manera de pensar, tú nos impones tu manera de pensar. No, perdona, os estoy pidiendo que penséis por vosotros mismos. ¿Y si no tengo ganas de pensar, qué? ¿Lo tengo que hacer? Pues no. No pasa nada. No es obligatorio que pienses si no quieres. No pasa nada. Pues vale. Muy bien. Bueno, clar, jo és que és de formació professional, soc de filosofia i, en fi, el tema me toca, no? Hasta ara era això el tema, no? Podem obligar-te a pensar? Estàs obligant-me a pensar a la teua manera? Estàs clar? Això ha sigut sempre, sobretot en el pensament i l'educació política. Jo soc, en fi, sempre m'ha paregut molt important donar educació política en l'escola, però, clar, té un problema, i és com ho fas amb una... És que hasta la paraula costa, no? Imparcialitat, ¿vale? Pot ser equitatiu, equidistant, això no és ja una postura política. Bueno, en fi. Clar, ara en la IA el tema ja no és que els pares es claven la idea, no, és que ve amb la idea feta. És que tu li dius, pensa'm sobre el racisme, i t'ho fa la IA. I dius, bueno, jo volia que pensares tu. Ara bé, tenim dret a obligar a l'alumne realment a que ho faça? I si ell vol passar així, vull dir, en realitat, no? Ja ho han dit antes, quanta gent n'hi ha per ahí manant? I no és que pense molt, no sé. Jo crec que sí, no? A veure, estic convençut que sí, no? Però, i si a més algú diguera,
No, ja no és que ells no vulguin, és que no poden, perquè la IA impedeix pensar. Mireu si n'hi ha titulars que parlen de que la incorporació de les noves tecnologies digitals ens està furtant l'enteniment, ens està veient l'enteniment. No? T'has begut l'enteniment que he dit, que és frase tan bonica en valencià. No? Pues això, no? Vull dir, l'atenció, per exemple. Ostres, el cervell, algú diu, el cervell humà està canviant. Va haver un llibre ja superficiales, un llibre que parlava de que és que les noves generacions amb els nous anaven a ser superficials, anaven a ser molt més manipulables. Bueno, continuen dient-ho, que ara la joventut és gilipolla. Resulta que és molt manipulable perquè el TikTok, això, vamos, te xupla però per la via ràpida. N'hi ha molts titulars de periòdics d'aixina. Però la veritat és que els únics que no ho diuen són els investigadors, perquè no n'hi ha estudis. Aquestes coses de les que es parla ahir són estudis fets en 15 persones, en 15 subjectes, o en 15 subjectes que ja tenen TDAH o ja tenen no sé què, qualsevol cosa que estigues buscant, no? Vull dir, vale, jo no dic que no passe, però penseu que l'estructura cerebral, que és molt plàstica, porta 300.000 anys desenvolupant-se. Afirmar que en 10 anys va a modificar-se, tindràs que demostrar-ho, simplement. La realitat és que és de veres que, efectivament, ara ho parlarem, això ens genera uns hàbits, però això no vol dir que el nostre cervell es transforme i ens impedisca pensar, o ens impedisca directament llegir, o ens impedisca... A veure, que jo m'he educat en l'1, 2, 3, i he eixit, i vosaltres en el mamachitxo, a lo millor, jo què sé. Vull dir, que la tele era el dimoni, recordeu? I ara tots, ai, per favor, la tele, que bé estava, reuníem tots al voltant de la tele i la miràvem junts. I ara, mira, se'n van el mòbil a la seva habitació. Vaya por Déu, ja m'arriba tard. Com sempre, sempre arribem tard. En educació sempre arribem tard, per una espècie de por o de prejudici. Quan ja la cosa s'ha establit i ja s'ha... Entonces, comencem a veure, no? Primer la tele, després internet, després les xarxes socials. Ara ja tots estem en Instagram. Però, clar, ara els xavals se'n van d'Instagram a TikTok. Ara, quan anem tots a TikTok, se n'aniran a echar una altra, no patiu. Normal, per altra banda, no? Però, bueno, el que vull dir-vos, que n'hi ha molt d'escàndol. Tu fas una investigació dient que la joventut ha perdut un 2% de coeficient intel·lectual, com diuen, i escolta, això el tens, el mereixes un titular, una publicació en Nature i un titular de periòdic o dos. Però realment no estem parlant de transformacions. Igual que tampoc estem parlant d'addiccions. La paraula addicció és molt forta. Ja està bé de dir tonteries. Una addicció s'ha de curar. I si detecteu algun alumne addicte al mòbil, per favor, informeu als seus pares i que el porten a un psicòleg. Ara, si no és addicte, a lo millor el podreu educar. Vosaltres, els seus pares i la tribu sencera, per supost. Vull dir que de lo que estem parlant és d'hàbits. I els hàbits es modifiquen. Com? Amb educació. Què és el que fem nosaltres, no? O no ens dediquem a d'això? Si fos una addicció, el paper li tocaria al psicòleg o al metge. Si és un TDAH, li toca al psicòleg o al metge. I si el detectem, ràpidament, per favor, ho hem de dir. A més, nosaltres no estem capacitats per tractar una addicció, crec. Nosaltres eduquem, no tractem addiccions. Si realment pensem que tenim la classe plena d'addictes, pues, compañeros, ho tenim mal, que és possible, tot siga dit. En fi, bueno, és un dir. El que vull dir en tot això és que fem un gra massa. Si estem parlant d'hàbits, els hàbits s'eduquen. No és fàcil, evidentment. Si tu t'has passat la vida mirant la tele, com molts de la nostra generació, i fumant porros, pues la veritat és que després, algo tens ahí. És difícil eixir. Sí, clar que sí, però això no és el cas general. És que de vegades
no sé, de vegades parlen metges o parlen psicòlegs o parlen gent que està en clíniques de desintoxicació, d'addiccions, i jo ho entenc. Si tu fas una enquesta, dels 10 que entren, els 10 són addictes, un 100%. Però, clar, això és un context. Allà arriben les persones que tenen problemes, no? I nosaltres anem a prevenir. Nosaltres estem educant. ¿Vale? Sempre recordaré quan fèiem educació sexual fa molt de temps, que vam començar a fer-ho, fèiem una excursió al centre de planificació familiar en els xavals perquè t'explicara els mètodes anticonceptius. I arribàvem allí i el metge els amollava totes les malalties en el percentatge que tenien. La sífilis, no sé quanto, la gonorrea, un 0,9%. Hòstia, i si és d'allí, cagant, no? Que digue, que Dios me coja confesado, què més dona? Total, vaig a pillar algo, ho vaig a disfrutar. Clar, pel metge això seria molt important, però per uns xavals que bueno, és interessant conèixer les malalties, però, home, no sé, és una altra cosa, ¿no? La manera de dir-ho. O lo que passava en les xerrades del SIDA. Entrada de la xerrada, el SIDA se coge, papá, y todos, cuando salían, venga, vamos a cogerlo directamente, que es dit un nom, no me'n recordo ara, si l'efecte, vull dir, pues, clar, si al final pareix que estiguem fent-ho també d'aquesta manera, no? I clar, no estem parlant dels nostres alumnes, si sou de primària, pues, vull dir, gasten i molts, alguns en massa temps, i això s'ha de reflexionar. Ara, un addicte, en tot cas, per a desintoxicar-se, necessita voler. A la força, no desintoxiques a cap drogadicte. Crec jo. O sigui, haurem de fer-ho d'una manera més pactada. Ui, vinga. Bueno, i així d'on volia jo pegar-vos la volta. Teniu por de quedar sense faena, d'una classe sense mestres. Però, hòstia, penseu-ho bé, el pànic, una classe sense alumnes, que en realitat estiguem ensenyant intel·ligències artificials, perquè ells ens donen un treball, el corregim i ell li modifica ChatGPT i li el torna, i encara aprèn ChatGPT amb nosaltres. O sigui, imagineu-se realment si passa això, no? Si realment nosaltres no volem saber res de la intel·ligència, però la intel·ligència està ahí, en casa, per supost, tu potser no li deixes gastar en classe, però quan té que fer alguna cosa en casa t'ho porta i al final, això sí que fa por, No direu que no, que la intel·ligència artificial ens lleva els alumnes, perquè no tinguem a qui educar, perquè al final eduquem, no sé, un ChatGPT, no? La clau crec que és que hem de pensar en aprendre i no en ensenyar. Com introduïm la IA en l'aula? Col·loquem-nos com a aprenents, més que com a ensenyants. Igual el nostre rol està evolucionant. Ho sent, jo ja estic jubilat, però joves teniu un marrón que sabeu. Entonces, anem a veure com, ¿no? A lo millor a Xina, voleu que ensenyem la IA a Xina? De ganar 350 euros a la semana a 14.000 euros a la semana con mi agencia de IA y marketing. Y este vídeo no es ni para venderte nada, ni para decirte cómo lo he hecho. Este vídeo, el reel que estás viendo ahora, y se ha mezclado con las tonterías que estabas viendo, es simplemente un recordatorio para tu... Bueno, un cantamañanas que estaven en la... Això ho veuen, els xavals. Això ho veuen. Què volen, que l'escola suplisca això d'acadèmies? Bueno, no estaria mal, si ho fem de baix, dins de lo que cap, no? No, a què no? Ara després parlarem de quin tipus d'ensenyament tenim, quina alfabetització en IA tenim que fer, no? I això no és el nostre ideal, a què no? Mireu el que diu Marian Ferrarelli, m'encanta el titular. Este és un conte molt xulo, Faro Digital. Són sud-americans, però són molt interessants. I després te pots llegir els llibres i tal. Educar és incomodar. Hem de fer-li la guitza a ChatGPT. O sigui, hem d'aconseguir incomodar a l'alumne. L'algoritme és còmode, l'algoritme és pla, l'algoritme és mediocre, supereficaç, torna a insistir. Però és de veres, és mediocre. Jo vaig a dir-vos la veritat. Quan vaig començar a preparar aquesta xerrada, li ho vaig dir a ChatGPT, i he necessitat un mes per desembarassar-me de tot el que em va dir. M'ha costat el doble, tot s'ha de dir. Perquè allò era una cosa plana, planíssima, sense ànima, per supost, i dient tot obvietats. Que, escolta, quan no saps alguna cosa, doncs està bé, però a lo millor, quan vols pensar un poquet, te se queda curt, no?
Entonces és el que diu ella, no? Hem d'intentar incomodar. Educar no és donar el que entreté, no? Hem de trencar les comoditats, trencar les evidències. No utilitzar, com diu ell, atajos, no? La intel·ligència no reemplaça a ningú, ni al professor ni a l'alumne. No ens equivoquem, i això és el que tenim que ensenyar, que la intel·ligència no va reemplaçar-los a ells. No va servir-nos el producte d'una intel·ligència artificial. No perquè no el valorem, que podem avaluar-lo bé o mal, no? Però el problema és que no ens serveix. ¿Vale? Aleshores, clar, allà haurem de canviar també la manera d'avaluar. Xiques, xics, si algun examen o algun treball el poden fer en IA, el problema és vostre, no d'ells. Penseu un poquet. Algun treball que no es puga fer en IA. ¿Vale? No sé, l'error. Però si és que al final el millor alumne que tindrem és el que mos rega la planta de plàstic. Ixe del bo, el que s'equivoca. Si és que al final la IA no s'equivoca. Bueno, sí que s'equivoca molt, tot siga dit. Però l'error és humà. Tenim una por a l'error. No, el professor també s'equivoca. Tenim por d'equivocar-nos. Tenim por d'introduir la IA perquè no sabem com va. I què? Doncs aprenem. Jo, bueno, d'IA no, però de xarxes socials he après molt del meu alumnat, la veritat. Jo sóc un boomer, no hi ha ni puta idea, i ells m'han ensenyat moltes coses. Joder, no passa res per equivocar-se. L'error és la clau humana. I no li hem de tindre por, val? Entonces, què estem fent en l'algoritme? Quina pregunta li podem fer? Com el podem interrogar i com l'output que ens dona, com l'analitzem? Això és el que hem de treballar en classe. Com? Lo siento, buscau la vida. No, ara diem alguna cosa, però a veure, això és el problema, no? Vull dir, estem ahí. Vale, bueno, no vaig a... En fi, concepció de l'educació és imaginar el futur, és la creativitat, és... En fi, això crec que no cal que ara li posem ahí. Per exemple, així diu una cosa molt interessant, Concha, que diu, què eduquem per a crear individus que triomfen en la societat econòmica en la que vivim, com el del vídeo anterior, o estem creant persones ciutadanes crítiques? Optem. Quan eduquem hem de tindre molt clar l'objectiu. El gran objectiu, que es recorda una volta a l'any, si voleu, quan comencem el curs, però que el tenim ahí sempre sobrevolant. I després fem coses que a vegades ens deixen bé i ens deixen mal. Però sabem el que volem. Què estem educant per a que guanyen? Pues per això que ho fas el vice o l'altre o el negre o qui siga, no? Que també ho fan molt bé. Jo què sé. Per què? Nosaltres no anem a competir en el vice, tampoc, no? I ahí estem. Al final, la clau és quina educació volem. ¿Vale? Quina educació volem. I això ho hem de tindre molt clar. I a partir d'ahí, lo de més ve després. Però primer, i quan algo xoca contra això d'interessos, doncs evidentment, possiblement no ens interessa, no? Per tant, resoldre l'oxímoron d'entre IA i educació es pot? Doncs és complicat. Segur que un oxímoron no té solució, però si la utilitzem entrellat, això vol dir que no cal que estiga tots els dies present en l'aula, que potser un dia a la setmana, un dia al mes, jo què sé. Si és que dona igual. Si és que dona igual. La clau no és la quantitat, ¿vale? Amb sentit crític. Cada volta que fem alguna cosa, que tinguem un punt crític ahí, un interrogant al final, un dubte, un error. ¿Val? No en podem perdre de vista el punt, l'objectiu. Formem persones autònomes, crítiques, amb una visió ètica, després parlarem de l'ètica, ¿vale? Però això ens porta a veure com ho fem. I com ho fem. Vale. No vaig a portar-vos el que diuen les estadístiques dels alumnes. Segur de sobre el que fan els alumnes. Però el que vaig a dir, vaig a posar-vos un document gràfic de molt de valor que s'estrena així i que igual faig un ús inclús... No, està publicat en el blog de l'institut, és pobre. De què és el que pensen els alumnes del nostre treball sobre la IA? És l'any 1000 abans de Crist.
Un reduït grup de cavernícoles dissidents ha fugit de la caverna per vandalitzar amb les seues pintures rupestres i subversives. Però, pobres espècimens, el que no saben és que el caçador de mòbils ja segueix el seu rastre i mai permetrà que la tecnologia arribi a les ments simplistes, perquè, com ja sabeu, no tots els herois porten capa. Ei, què feu? No es pot correr pel passadís. Tu, dona'm el mòbil. Dóname el móvil. Que te di que me dones el móvil. Dóname el móvil. Solta. Mira, el móvil. Bueno, així era molt veuen. És caçador de n'hi ha gent? No, este no vaig a posar-lo. És segur que n'hi ha companys que la prohibició de llevar mòbils els ha vingut molt bé. Han tingut una distracció a l'hora del pati, no? I han vingut carregats. No passa res, jo estic d'acord en que el mòbil cal racionalitzar-lo i dins de l'aula no té sentit si no es gasta didàcticament, evidentment. No patiu, no patiu. Però sí que és de veres que tota aquesta hipocresia, a veure, que estem en tecnologia, vull dir, que ara, com va dir Lorena ahir, és que després ixes al mercat de treball i el primer que te demanen era «Ai, tu que eres jove, encarrega't tu de les xarxes socials». Que no, és que mon pare me les ha prohibit fins als 18 anys. Amor de Déu, ja està bé de tonteries, vull dir, és que al final jo ja me cabreig, perquè és que són tonteries. I, bueno, està clar que hem de... Però anem a veure, això és un pacte social. Per què només els joves? La mare o el pare que estan desdejunant en el mòbil i no li parlen al fill, i això no té que racionalitzar l'ús del mòbil? Què passa? Són tontos, ells són els cavernícoles. I nosaltres som els listos que es tenim que ensenyar a què? Fem un pacte social d'ús de la tecnologia, que en la que jo estic d'acord, i jo el primer, no? Tots, o el que no té sentit és així focalitzar en una generació per prejudicis generacionals, ni més ni menys, perquè no té altre sentit, no? Al final. I no hi ha altra manera d'ensenyar a utilitzar la IA que utilitzant la IA. Com nadar, tens que tirar-te a l'aigua. Vale, podem donar unes quantes classes teòriques, però o entres a l'aigua o no. Lo millor serà que entrem a l'aigua acompanyats perquè no ens ofeguem? Doncs el mateix amb la IA, el mateix amb el mòbil. Entrem acompanyats. Acompanyem. I no prohibim. Ajudem, ensenyem, aprenem. Però bueno, m'és igual. Així tenia un vídeo on ixen uns xiquets, una meravella de ninyoros, d'estos que s'emportaríeu a casa, dient que gasten la IA per a fer treballs i per a tot. ¿Vale? Molt guai. A veure, és de veres. També per copiar. Hombre, evidentment. Tots no estan, no? Però, bueno, evidentment diuen que la gasten per moltes coses molt útils, no? Però jo crec que la clau és esta. Anem a veure. Avui per avui, qualsevol estudiant pot trobar en internet una cosa. Si realment la classe no me serveix per a transmetre informació, Houston, tenemos un problema, com diu Rebeca. A no ser que en l'aula enriquim, que és de lo que es tracta. Al final la classe és un lloc sagrat. Si al final de la classe t'has de preguntar què passa si un no ha vingut? Esta classe, com fan a la universitat, està penjat en la plataforma. Pues, per què tinc que anar a classe si ja està penjat en la plataforma? De veres, per què? ¿No? Ara bé, si en la classe ha passat alguna cosa, aquesta classe és insubstituïble. No és vital, no passa res, no estic així posant-me dramàtic. Vull dir, si s'ha dialogat, si s'ha parlat, si s'ha qüestionat, això és l'aula, aquest espai sagrat on el diàleg i la paraula i la imatge interpretada té sentit. I com vos he dit antes, si els vostres treballs es poden fer en un xat GPT, vosaltres veureu, ja està, no passa res. Cada un fa el que vol, no? Com professor també que posa exercicis de gramàtica ja, doncs jo què sé, doncs ja està, no? Vull dir, anem a ser sincers, no? Entre nosaltres mateixos. Que això no vol dir que totes les classes anem a fer-les super... Ojo, i el mateix que vols dir que ara, això no vol dir que ara... Jo recordo quan vaig o quan anava a cursos d'estos de... Hòstia, i si és d'allí, angoixat, o sigui, tinc que ensenyar-me a gastar este programa i aquell altre, i hi havia tanta cosa per fer que dius, no me dona la vida.
Anem a ser modestos. Una innovació, una classe al mes, i buscant una cosa nova és una bomba, és una espurna, clar que sí. I a lo millor la resta van a ser més tradicionals, doncs és que tot no ho podem fer. També necessitem ensenyar-lo a llegir, a escriure coses bàsiques, a calcular, vull dir, a redactar, de tot, no? Però si podem innovar en les nostres classes, no sé, una innovació, o en un dels cursos, o en una de les classes, o en un dels trimestres, l'any que ve en farem una altra, perquè així n'hi ha molta faena. Jo ahir, mirant el que ensenyava Lorena, em vaig quedar, vull dir, jo també tinc això al final, vull dir, és que és flipant la quantitat de plataformes que tenim que, podem fer, si sou de plàstica, ara ho direm això, no? Pues, hosti, anem a fer una imatge en intel·ligència artificial i després anem a modificar-la, o tal, o allò, o anem a fer una campanya publicitària, o anem... Jo què sé, tio, hi ha tantes coses per fer que a mi m'agòbia, jo m'agòbia, de seguida. M'agobiava per fer això i ara ja estic tranquil, perquè ja està acabant-se. Espera. Bé, doncs això, no? No sé ja què més anava a dir. Per tant, respecte al tema de la trampa, jo crec que no és el tema. Cadascú... Clar, si fas un examen tipus test és que separarà la gent perquè es copia l'examen del costat. Ja, jo no tinc aquest problema. Jo faig redaccions, que això no es pot copiar així tan fàcil, només si tens el mòbil ahí, no? Ja ho va veure ahir, ho va explicar, vull dir, hi ha plataformes que detecten, no és fiable. Després jo tinc ahí que no tindré temps d'explicar-vos, hi ha unes quantes coses que vos permeten saber. De manera, això és un problema més de la universitat, si ho penseu bé. De primària no teniu aquest problema, perquè teniu a l'alumne ahí tot l'any i sabeu com evoluciona. Al final, que és a lo que arribarem, hem de canviar l'avaluació. L'avaluació no és un tèrmino, ja ho sabeu, no? Haurem d'estar avaluant el procés i no el resultat. Volem veure com crea la composició, no el final. Si no ens ensenya el procés, no ens val. ¿No? Entonces, clar, la còpia, jo crec que, per exemple, en primària, en secundària, ja un poc en batxiller ja és un poc més greu i tal, perquè, bueno... Però al final, tots copiem. Tots hem copiat. El problema és quan no més còpies. Però ajudar-te de copiar alguna vegada, jo què sé, no? T'ha tret d'una angoixa, estàs bloquejat, has mirat un poquet i has fet, ja està. Tampoc és tan greu, ¿vale? El que més em fot a mi és que m'han colat redaccions que he corregit com un capullo i eren de ChatGPT. Això sí que em fot, perquè, joder, estàs fent-li la faena a aquesta gent. És que... Bueno, doncs això. Pensem-nos què fem en classe, pensem-nos com avaluem i què avaluem. Potser tornem als exàmens tradicionals i ens serveixen perquè es pot copiar menys en un examen. Però bueno, no passa res, fem exàmens. Jo no estic dient en absolut, vull dir, un examen que siga competencial, jo què sé. Sí, per què no? Que acompanyat del dia a dia, no sé. Vull dir, el que tenim que pensar és el que hem començat. Estàs obligant-me a pensar? Sí, estic enganyant-te perquè penses. ¿Vale? Tenim que enganyar-los, perquè, clar, al final, jo en tots els vídeos que vi, en totes les publicacions, quan parlen, me fa gràcia que diu la IA pot servir per a que l'alumne, la IA pot servir, i tu el pares i dius, això implicaria que l'alumne ve motivat de casa, i que ja sap aprendre a aprendre, i que vol aprendre a aprendre. Perdona, el meu problema és que no vol. No vol pensar, en el cas de la filosofia, o no vol escriure perquè li costa, o no vol llegir perquè no llig. Senyores, els alumnes no són tan... Clar, per les acadèmies d'aixes d'IA per internet sí, perquè vas tu a pagar-los, però nosaltres en classe no tenim aquest alumnat. Necessitem fer-nos en ell, necessitem enganyar-lo. Portar-nos-lo, ahí, capturar-lo. Bueno, a veure, jo crec que vaig a intentar... Bueno, després està el tema de... Clar, això és un altre tema. Que tenim tants temes. El tema de que envia, pues fan bullying, així, justament així, vaig veure aquesta notícia. En la Ribera va haver un cas d'un xaval que havia fet deepfakes de 16 companyeres. Clar, vull dir, això és un problema. I algú pensarà, és que si es donem el mòbil ho faran. Bueno, pot ser que sigui això, jo què sé. Hi ha estudis que per ahir diuen Múrcia, hem prohibit el mòbil i des que hem prohibit ha baixat el ciberacoso un 30%.
Jo callo, si són datos, però jo crec que en casa es fa igual. No? Però bé, la qüestió és que de què sorprenem? No? De què ens sorprenem? Vull dir, quan passen coses d'estes ens tirem la mà al cap. Oh, és que el mòbil, però me caguen... Mira, alguno, tu expulsado, no, dame el móvil. Dame el móvil. ¿Vale? Es como, no sé, asombroso un portugués que un niño inglés supiera hablar en inglés. Pues sí, claro, i és molt greu, però el problema quin és? Anem a veure. El problema és este, com diu Solano, ara ho posa ahí el nom. I és que els algoritmes, vull dir, ells són culpables, sí, però és que els algoritmes i les xarxes socials estimulen això. Haurem de controlar-les també. O, per exemple, no sé si sabeu el cas de Roblox. Roblox és un joc, el que juguen xavalís de primària, en el que al final pots jugar a casinos, pots comprar, i al final això es pot traduir en diners. I ha entrat que molts xavals s'han enganxat a un tipus de joc, i és un joc que en principi el mires i és innocent. ¿Vale? Entonces, clar, el que no pot ser és que tinguem una selva digital i que després ens sorprengam. No, el que hem d'educar és, com diu, és el masclisme. És que al final eduquem persones. Si vivim en una societat que cosifica les dones, què és el que fa el xaval que es creu el més listo? Fer deepfakes. I és una putada, un deepfake. Vull dir, penseu, és que agarren a les companyeres i en intel·ligència artificial li diuen, despulla-me-la. Però és que la intel·ligència artificial té mitjanes de totes les xiques. I, per tant, el retrat que fa no és com antes en el Photoshop. Oh, me posa la cara de Schwarzenegger. No, el cos de Schwarzenegger i la meva cara. ¿Vale? Això no. Ara el cos pot ser el teu. Pot ser que la intel·ligència artificial hagi acertat i tot. És una putada i hi ha que perseguir-ho. Però això es persegueix prohibint els mòbils en l'institut? No, perquè això justament el que genera és que es creen un món a part, en el que tu ja no entraràs mai, i per detectar-ho va costar-te el doble. A lo millor ha baixat el ciberassetjament perquè ja no el detecten. Hala, m'he quedat més ample que Déu, què vos ha paregut? Si és que opinar és tan gratuït. Bueno, jo, per exemple, és que he treballat molt el tema. I tinc el llibre per secundària de l'infinit a les teues mans i l'infinit no s'acaba mai, o el de l'Aia jugant al mòbil per primària, que enguany ha estat anant a prou centres de Peracide per la Ribera i tal, i la veritat que funciona bé. I m'ha agradat molt la interacció, no sé, hi haurà molta gent de primària. Jo ara lamento no haver estudiat això de primària, perquè els xiquets són més, no sé, m'han agradat, clar, també és perquè no els coneixia. Bé, doncs què més diem per acabar? Doncs va, ja no vaig a pegar-vos més xapa, el professorat, hem de canviar el xip, hem de canviar. Vull dir, evidentment, ja no som els que aportem tota la informació, som més bé coordinadors i gestors. Sobretot, no podem perdre de vista l'objectiu general, no l'oblidem, que jo crec que és un dels problemes que tenim moltes vegades, ens posem a discutir si la màquina del cafè, si el mòbil sí, si el mòbil no, i oblidem de què estem parlant, estem educant, vale? Entonces, a veure, pensem un poquet el que estem fent, crec que ho oblidem. I sobretot, no dignifiquem, no ens enlluernem per la tecnologia, no es persistin de la tecnologia a l'aula contínuament. No, la utilitzarem quan mos faça falta, quan vulguem, quan mos convinga per a l'objectiu que perseguim. I ja està, vale? En fi, per exemple, establir regles amb l'alumnat quan gastem IA és prou important. I ja dic, els de primària això ho teniu prou més fàcil perquè teniu menys alumnat. Els de secundària ho tenim prou difícil perquè potser entrem a 5 aules i jo, per exemple, que dono valors ètics, que tinc una hora a la setmana, doncs imagina't quin impacte pots fer en ells. S'han oblidat de tu de la setmana a la setmana següent. Però bueno, és important que ells entenguen que el que estan gastant no els substitueix a d'ells. Ells no són substituïbles. És un dels prejudicis de la intel·ligència artificial. Els empresaris es encanta. En seguida que miren, hòstia, me lleve 3 treballadors. Pum, bolo del forat. No. Una intel·ligència artificial d'anàlisi de radiografia, de mamografia, necessita un radiòleg darrere, el mateix. Només que el seu veredicte serà molt més afinat. Però no el substitueix. Entonces, això tenen que entendre-ho els alumnes. La IA vos ajuda, però no vos substitueix. No volen quedar-se en una classe sense alumnes, una classe buida, no? Plena d'aparateig. Hem de generar contextos que afavorisquen... Bueno, són també... Això són perogrullar, jo què voleu que vos diga, no? Ja ho sabeu. I després,
alfabetitzem en 3 sentits. La instrumental, la competencial i la crítica. Pues la instrumental és, pues, jo què sé, el que es fa en tecnologia, en física, pues, fabricar robots, és molt interessant, veure com van els circuits, saber com funciona la IA. Això és una cosa que les àrees científico-tecnològiques fan. ¿Vale? Després tenim la que fem tots els demés, que és la competencial, pues, ser capaços d'utilitzar la IA. I ahí tenim pues, el que vos va explicar ahir Lorena, totes les apps estes que ens poden ajudar. Jo no vaig a... Són les mateixes, pitjor explicades. O sigui que, molt bé. ¿Vale? Però, per exemple, un exemple per a gastar ChatGPT. Tinguem-ho clar. Els prompts. És molt important ensenyar-los a preguntar. Hòstia, si és la feina del periodista, no? Saber preguntar. És molt important, no? Verificar les dades. Quan obtinguen... Anem a fer un treball, vale? Pues anem a fer-lo en ChatGPT. A veure, què li preguntem? Tu pregunta això, tu això, per grups. Vinga, a veure, pim-pam, què heu tret, això? Ah, doncs tu preguntant això has tret una cosa, jo tu una altra. Molt bé, verifiquem d'això que vos ha dit, què? I després el resultat, avaluem de què mos serveix el que mos ha dit. O tenim que afegir alguna cosa. Vull dir, hem de ser creatius en aquest sentit, vale? I, per exemple, la tècnica Baiana, una tècnica que es pot gastar molt fàcilment. Primer pas, definir el rol. ¿Vale? Tant per als alumnes com per a vosaltres. Imagineu-vos que voleu fer una programació d'aula. Soc un professor de primària, tal. ¿Vale? Molt bé. Segon pas, situar. Estem en un curs, tal, en una escola de tal lloc, amb tants alumnes, tant. Vale. Tercer pas, pregunta-li. Quan el contesta, torna-li a preguntar. ¿Vale? I així, possiblement, el resultat serà millor. Això ho podem fer amb vosaltres, perquè, com vos deia ayer Lorena, mos estalvia tota la feina burocràtica de categoria, venga, i arreando, no? Escrits als pares, a mares, a xiquets, programacions que al final copiàvem i pegàvem, doncs ara millor, perquè no mos se queda lo de l'any i se pendent. Per lo menos això és GPT, que sempre, hòstia, que tinc el 21. He copiat i he pegat i... Vale. Intenteu, quan li pregunteu a xats, fer sessions independents, una perquè ell sí que aprèn un poquet de tu, de lo que tu vols, ell el pregunta, vols que t'ho faça millor? Tal, i al final contrastem, no s'ho traguem tot, perquè si no clavem la pota. ¿Vale? Es pot utilitzar per a 1000 coses, no? En fi, rúbriques, ja vos ho va dir ahir Lorena, que està superguai. Bueno, i després tenim l'alfabetització crítica, no? Que què consisteix? Pues anem a pensar un poc més. Sempre pensem una activitat més que siga crítica. Per exemple, de llengua, les metàfores. Intel·ligència artificial. Què té d'intel·ligent això? No. Núvol. Què és un núvol? Després resulta que és un solar allí enmig del desert gastant aigua a tope, no? El núvol. Pues no està en el cel, no? Està en Dakota o en Extremadura, ¿vale? Xuplant aigua a tope. Jo què sé, no sé, després en humanitats, buscar les principals plataformes, qui són els seus inversors, qui és el propietari, què fa, no sé. Vull dir, anem un poc més enllà. La Viquipèdia, crear entrades en la Viquipèdia, això ho ha fet i és prou divertit, no? Que ells mateixos fabriquen entrades en la Viquipèdia, després com la Viquipèdia te les corregeix i te les lleva o te les posa. Vull dir, anem a veure, la part crítica. Sempre que fem una activitat, doncs igual, o una pregunta o una última activitat que vagi un poc més enllà. I a lo millor això espurneta, alguna d'aquestes espurnetes que soltem, això està després referenciat, ahí teniu, per lo que vos dia, ahí teniu activitats per avorrir, vamos, hiperventilareu si les mireu totes. Vull dir que n'hi ha molt, ja que ahí ho teniu, el DICRI està molt bé, ahí baix a més estan classificats, ¿vale? Bé, tot això ja està clar, per tant, bueno, l'ètica és molt... com anava a dir-vos, és molt sofrida, no? Cada un li diu ètica una cosa. Únicament 2 coses jo crec que és molt important, no? El que vos he dit de la transparència, segon, que la intel·ligència artificial necessita supervisió humana, no és una intel·ligència forta, no pensa, mos necessita, de veres. Això no vol dir que no puga funcionar soles, no? Però necessita supervisió humana, necessita transparència, necessita polir les dades de sesgos, de biaixos. És imprescindible. Si no ho fem així, la IA que tindrem serà molt tòxica. ¿Vale? I així, pues, bueno, vos he suggerit algun que altre recurs. Per exemple, aquests 2 llibres estan molt bé. Aquestes 2 pàgines, teniu ahí unes guies de puta mare per explicant-lo com funcionar, com treballar. Bueno, tant en la de Catalunya com en la del Ministeri d'Educació. La web en pantallados,
també està molt bé, que vos deia de DICRI, teniu el canal de la Fundació Bromera, que vos ha citat abans Lola, vale? I, espera, un moment. Per acabar, vos poso un vídeo, va, es riem un rato i ho deixem estar. La explicación que has dado, no, nadie ha atendido eso. Lo único que ha quedado es eso. ¡Ué! ¡Ué! Igual no sirve para nada, pero mira. Bueno, vale, tema fraudes. Últimamente todo el mundo nos está intentando engañar. En esto estamos de acuerdo. Hay como un recrudecimiento del hijoputismo muy fuerte. Sí. Vamos a destacar algunos casos flagrantes que yo creo que ya nos estamos pasando. A ver. Primero, Sanidad retira la bebida afrodisíaca Néctar del Amor. Ya. A lo mejor soy yo que estoy diciendo una gilipollez. A mí me parece menos lío. Ya. Y otro ejemplo, que me parece también finísimo, el supermercado automatizado sin cajeros de Amazon. ¿Te acuerdas de esto? Sí. Vale, esto era un súper en el que tú entrabas, pillabas lo que querías y te ibas por donde habías venido. Que más de uno dirá, esto lo he hecho yo, esto es... esto es lo que cuando yo era pequeño le llamábamos robar. El robar de toda la vida, ¿no? Pero la diferencia es que luego automáticamente te cargaban el cargo a la tarjeta, porque se suponía que una inteligencia artificial sabía todo lo que habías cogido en las estanterías y lo cobraba. Y la gente salía de allí diciendo, ¡guau, el futuro, nen! Pues bien, al final se descubrió que la inteligencia artificial eran 1000 trabajadores indios mirando por las cámaras de seguridad. Sí, es verdad. ¿Vale? Sí. Otra vez lo mismo. Otra vez lo mismo. Otra vez. Ya está Ya inventado. la vuelta de tuerca. No solo, Esto es- no tan sols no mos substituirà, no? Sinó que és que al final serem nosaltres els que treballarem. inventado. Está inventado. Ui, això no volia jo, veure, però sé que ja m'he liat. Acabem ja amb això. On estic, tio? Per què això no me s'obri? No sé. Bueno, la qüestió. Va haver també un cas d'una fàbrica de... Ah, sí estàs. De la Índia, que en realitat diuen que era intel·ligència artificial i eren treballadors indis treballant com si fos intel·ligència artificial. Clar, i és que oblidem que la intel·ligència artificial necessita molta mà d'obra. Mireu tots els que estan revisant les imatges de Facebook, de Twitter, de TikTok, d'Instagram. És gent que per 1.000 euros al mes es passen el dia mirant aberracions i tenen que ser humans. No és suficient la intel·ligència artificial que només censura coses per paraules, per imatges, tal i qual. No? Vull dir, al final resulta que tot això que pareix una cosa puríssima, divina, gasta aigua, electricitat i humanitat. I res. Ara pregunteu-me que al que pregunte coses noves li regalo un llibre. Tinc quasi 2 o 3 llibres per regalar. Va, 2 o 3 preguntes intel·ligents, que seré jo el que diga si són intel·ligents o no. Per algo soc la intel·ligència artificial, així. Bueno, perdona, ja t'estic suplint, això no pot ser. Tu eres la que modera. Hola, no, m'està fent la feina, perfecte. No tinc cap problema. No, res, això. Queda obert el torn de preguntes. Jo suposo que sí que n'hi haurà, perquè penso que ha sigut una exposició molt profitosa i que també, com acostuma a fer Enric, ha generat pensament crític o almenys us haurà fet dubtar. No? Doncs, si algú vol preguntar alguna cosa, que alce la mà i us anirem... Ah, ja tenim ahí una. Gràcies. Hola, bona vespre. Primera, m'ha encantat, sobretot el format tan dinàmic que li has donat a la xarra. I sí, jo estic d'acord en moltes coses de les que has dit. Quan jo vaig arribar a la universitat, jo vaig estudiar arquitectura i dibuixàvem en ròtrings. No n'hi havia ordenador, no n'hi havia programes d'això, i el primer curs que vaig fer a la universitat era amb ròtrings. I a tot el món, doncs clar, ens vam tindre que clavar de colp
a fer les coses en ordinador. I a mi em va sorprendre molt un professor que vaig tindre de dibuix, que quan vam aprendre tot això dels ordenadors i el dibuix mitjançant l'ordenador, deia, és que l'ordenador és molt obedient, no s'enganya. L'ordenador fa exactament el que tu li has dit que faci. Literal. No s'enganya l'ordenador. L'ordenador fa allò que tu li has dit. Claro, això va ser, per almenys per mi, em va deixar així com un poc, com si m'ha resetejat, vull dir, com pot ser? Si tu estic donant-li a la tecla i no fa el que jo vull. Claro, si te pares un moment, si mires, és que en igual estàs tocant la tecla que no tocava. I per això l'ordenador no te feia el que tu esperaves que te fera. Pense jo que va la cosa un poc per així. O quizá és de veres que quan agarrem les coses, quan una cosa és nova, ens fa molta por. I això. I després, claro, per exemple, jo que sé, la Thermomix o les màquines aquestes que avui en dia pareixen que te cuinen. No. Si tu no fas, o si tu l'hagas, no te fan, no te resolen. Sí fem falta, jo pense. Jo el que dius del Rotring m'ha recordat que quan jo, que soc més major que tu, hi havia una que volia que ho fèrem en tinta, perquè era com es feia antes. I no se podia borrar. Que no podien gastar el Rotring, me caguen la mar. La major cosa que n'hi ha és que... El desastre que soc jo. Tu saps, si t'equivoques i no passa res, copies, salves l'error i ja està. Ahí tenies que començar de nou. M'estic imaginant el dels jeroglífics. Me cago en la leche, ya más a otra piedra. Entonces, sí, crec que ens tindrem que saps? Té raó. Clavar-nos. La por ens atenalla i és normal, vull dir, si és que és normal. I és, jo, vull dir, a lo millor pareix també Jesulín, esto es como un toro. Pues yo parezco igual, pero en la educació sexual. Jo recordo que, clar, l'educació sexual, molta gent es fa por fer-la en classe. Els tutors es fa por perquè és un tema que no controlen, que pensen que se'ls desmadrarà. És lògic. El que passa que ho hem de fer, perquè això també és un altre elefant que n'hi ha en l'armari, no? Que quan obris està ahí. I també, no? Entonces, fixeu-vos com és la cosa de la por més a la tecnologia que a la sexualitat, que jo vaig estar molts anys fent educació sexual i no vaig rebre mai una protesta, així formal, no? Però és que l'any passat que vaig estar treballant en els mòbils, hòstia, quasi em denuncien tu, a inspecció, uns pares que estaven portant els fills al camí de la perdició, no? Vaig quedar flipat, està generant més recels la tecnologia que la sexualitat, que ja veus tu, que fa molta por, no?, entre els adolescents. A veure, jo penso que ens equivocarem, no? Per exemple, en les restauracions de coses tan importants com, per exemple, el Partenón. Se restauraren en formigó armat. Avui en dia se sap que això no era el millor mètode, inclús quasi que ha sigut contraproducent. Ens equivocarem. I tant. Avui en dia estan fent les estructures en pegament. Això dona una grima que jo què sé. Recordeu, l'alumne que rega la planta de plàstic. Ixe del bo. No el perdeu de vista. Moltes gràcies. A tu. A veure... Ui, mare, com sona això? Tenim ahí eco. Alguna altra pregunta? Vinga, va. Per així davant. 3 llibres per donar, eh? Estoy que lo saco, estoy que lo rompo. Hola, bona vesprada. Jo vaig apel·lar a la teua faceta filosòfica. Com pots fer debat, se pot fer debats filosòfics? Ara, en els instituts que antes l'han llevat, jo m'agradava mogolló, i jo se suposa que soc de números, però a mi la filosofia sempre m'agrada moltíssim. Ara crec que no es dona massa en els instituts. Sí, ara tornem a tindre en batxiller, en primer, en segon... Se pot utilitzar també la IA per fer una espècie de debat que ells parlen en la IA per
per, no sé com explicar-ho, Sí, sí. perquè els mateixos debaten en eixes soles, no? Sí, sí, sí. Vamos, jo sí que ho he fet. Sempre la meva primera activitat era un poc... Es pot pensar, podem pensar en els mòbils en la mà, podem pensar en el TikTok. Sí, vull dir, això és el tema, no ho sé. I la cosa suposa que serà després el que va dir ahir... I sí que ho ahir... intente fer perquè ells mateixos són els que tenen que respondre's, no? Si realment es pot pensar o no. I després voler-lo saber que les dades que els ha donat la IA són reals, que no s'ha inventat un autor ni un filòsof com va fer ahir. El tema de la veritat, per exemple, és molt important, no? Jo penso també, sobretot en el tema de la IA, igual que crec que la producció és molt important. Si no produïm, tot teòric, tenim que sempre pensar una activitat que al final produïm. I no és per caure en el tema competencial, que també, no? Però és que si no acabem produint, no? Jo, per exemple, en el tema, es pot pensar en TikTok? Vinga, doncs fem un TikTok de pensar. Anem a intentar-ho. Més que després de pensar, de parlar un poquet el que fa algú, doncs anem a intentar-ho. Anem a fer un vídeo en el que obliguem a pensar al que mos veja. I això és la via. Jo no tinc la resposta. A lo millor ixen cagaes, no? Però dona igual. El tema és el procés, no? De pensament, de producció. I sí, té raó. El continuar fent-li preguntes, o sigui, que has de pensar-les tu, no te les pot donar les preguntes. És que jo també penso a voltes que ens fa un poc més tontos. Clar, és molt important. Sí, sí, tota la raó. Hem de saber nosaltres preguntar. Poc es fa en filosofia, tindria que fer-se més, sí. Sí. Moltíssimes gràcies. A tu. Però bueno, en totes les àrees, és el que diem, en qualsevol àrea lingüística, el tema de la pregunta és importantíssima, ¿vale? I en tema, jo què sé, totes les àrees, cadascú té que mirar un poc des del seu punt de mira com pot potenciar aquesta reflexió crítica, no? Anar més enllà, no? Que a lo millor una assignatura com filosofia pot anar més globalment, però es pot fer molt bé. Vinga, alguna pregunta més? Digues. Ai, perdona. No, anava a dir que no sé com anem de temps. Suposo que... L'última, a lo millor, no? Se'n hi passen havia, 3 minuts. crec que... Doncs 2. Un parell més. No anem a barallar-nos, Bé, la meva pregunta anava sobre l'estupidesa humana. No fa massa em van comentar en una universitat, que no ve al cas dir quina és, perquè m'imagino que aquest tema deu d'haver sorgit, com a l'hora de les queixes de l'alumnat, d'usuaris d'aquesta universitat, estaven fent-les en intel·ligència artificial, clar. T'arribava una queixa en una documentació legal que flipaves. I clar, això en aquesta universitat ho detectaren i les respostes també les estan fent en intel·ligència artificial. Clar, això de que sigui un diàleg entre dos màquines quan... El que dient de la... Sí, però és un diàleg entre dos màquines quan se suposa que qui es queixa és una persona que té uns motius i tal, i després l'administració, per dir-ho, n'hi ha unes persones responsables que han de contestar, diguem, però clar, a mi em deixa això. Dic, arribem a aquest nivell d'estupidesa de regar les plantes. Són situacions que ens sorprenen, sí. Passem a l'última pregunta. Sí. Sí. A veure, jo estic totalment d'acord amb les prohibicions. Tu ho has plantejat que no, però a l'escola i a l'institut hi ha 50.000 prohibicions. Això quan diuen, no, és que prohibir, és que hi ha 50.000 prohibicions, i a la societat també hi ha 50.000 prohibicions. Quan es parla de prohibició a l'escola, que en el cas del mòbil jo estic totalment d'acord, no estàs prohibint el seu ús, l'ús vindrà després. El que estàs assegurant és que com a mínim l'alumnat durant 7 hores no està davant d'una pantalla. S'ha de veure per ahir, no per el fet de que no, és que ja tindrà les hores de pantalla i segurament ja en tindrà excessives, com per a que a més l'escola promoga això. Llavors, jo penso que es planteja el tema de la prohibició en aquest sentit. Eixes hores de pantalla ja vindran després. Nosaltres tenim l'exemple, no és el mateix, però es podria fer una translació. Nosaltres vam prohibir el futbol l'any passat, jo vaig ser l'impulsor. Estàvem farts de que hi haguera conflictes. I hi havia una mestra que, no, és que hay que enseñarles, estaràs tu ahí?
No, és que a més després ja jugaran a futbol després i el futbol ja sabeu que és invasiu, que és tal. S'han acabat els conflictes, perquè era un generador de conflictes. Sí, l'anem a prohibir, no passa res. I a més la sorpresa ha sigut que no ha passat res, que els alumnes estan tots jugant en el pati i tan feliços. Vull dir que en el tema de la prohibició, jo penso que el que es planteja és això, anem a intentar que com a mínim durant un període de temps del dia els alumnes estiguen lliures de les pantalles. Sí, em sembla molt bé el que dius. El que passa que jo ja porto temps intentant fer, per exemple, normes d'aula consensuades que no tinguen la paraula no, que estiguen plantejades en positiu. Entonces jo més que prohibir diria regular. I regular em sembla totalment imprescindible. És de veres que no es pot treure el mòbil dins de l'aula, igual que no es pot treure en un teatre, igual que no es pot portar en sonido a esta xerrada. A tots ens se pot escapar i després la podem gastar, o sí que es pot, perquè així tuitegen de passo. Vull dir que sí, que jo estic d'acord en que cal regular. El problema és com s'ha fet. S'ha fet per imposició, tractant-los d'absolutament deficients i sense abordar l'autèntic tema, que és com educar en aquest elefant que tenim ahir. I després, que damunt, és que de vegades jo també, com els professors ens encanta fer de policies. Ei, si l'ha comprat sa mare i son pare a 11 anys, jo quina culpa tinc? De veres, jo tinc que ser el que li lleve quan sa mare als 10 anys l'ha donat? De veres? N'hi ha coses que ens molesten, però fer de policia en aquest tema ens ha encantat. Que el regulen en casa, fem al revés, que el regulen en casa. O fem un pacte tots o trenquem la baralla. O sigui, nosaltres és tontos, és malos, és atrasats, com trau el vídeo. I amb això estic d'acord amb tu que cal regular. Estaria d'acord amb tu que cal regular i que no poden estar davant, que no serveix estar davant del mòbil tot el dia. És el que he dit antes i vos ho he dit. Estic dient que el gasteu una volta, que gasteu la IA o els ordenadors o les tauletes o els mòbils una volta potser a la setmana o una classe a la setmana o dos, jo què sé, no ho sé. No estic dient que això tinga que incorporar-se com van fer en un moment. Ala, entrem ordenadors dins de l'aula, ja està, ja estem tots tecnificats. Va ser un desastre, vull dir. Ni es gastàvem siquiera, perquè no estem parlant d'això. Però bueno, que entenc el que dius i estaria més per una regulació consensuada, en tot cas. Caldria parlar amb ells també, a veure què opinen. I molts ens sorprendrien, perquè ells mateixos ens dirien, no, sí, guai, millor, mira, perquè és que no sé, no pudes enganxar més, que t'ho diuen molts d'ells, no? Però bueno, vull dir, no sé, és un tema que no m'agrada com s'ha fet i tampoc m'agrada l'actitud, però que estic d'acord en el que dius. Sí, jo crec que fins ací segur que podrien continuar perquè el tema dona molt per a desenvolupar, per a preguntar, però el temps és el temps i crec que hem de continuar. Sí, que voldreu fer un cafè, no? Sí. Per a que regales llibres. Eres de primària, tu? Mare. Moltes gràcies, Lola i Enric, enhorabona per l'excel·lent informació i entretinguda que ens ha preparat per avui. Anem a fer una xicoteta pausa de 30 minuts, preguem puntualitat, la pausa serà de 30 minuts fins a les 7:10, sobretot perquè tenim gent que està connectada, que no està així, i res, ens retrobem puntualment a les 7:10 per escoltar l'última ponència de la mà de